Què tal, com esteu? Benvinguts a la Quadratura del Cercle. Suposo que ho sabeu, insistim un dia més en la situació crítica del país, parlem de la crisi, perquè sobretot és un tema econòmic, perquè en el fons, malauradament, o per bé, tot acaba a petar al mateix lloc, a la butxaca, als diners. I aquesta situació ha representat, com ja sabeu, molts canvis darrerament, per exemple, augment de l'atur, retallades dels pressupostos públics, retallades directament dels sous, augment de l'edat de jubilació i altres mesures que han fet que en alguns moments, puntualment, la gent es comenci a mobilitzar, es comenci a queixar, comenci a fer acampades en diferents places de diferents ciutats per tota Espanya. Això ha provocat alguns desallotjaments, també. Bé, on estem? En quin moment estem? Ens hem indignat, ens hem queixat, hi ha hagut algunes eleccions, hi ha gent que ha votat i amb aquest vot se suposa que se li ha passat la indignació perquè se suposa que ha aconseguit, o pensa ell que ha aconseguit un govern nou a nivell local o en algunes comunitats autònomes que farà que les coses canviïn o no, o la gent ha votat o no ha votat però segueix indignada. En quin moment estem? Com quadrem el cercle en aquesta situació? Un dels noms que ha sonat, a part del de les acampades i dels indignats, per cert, avui, per fer aquesta entrevista, doncs m'he portat aquest llibre que segurament molts ja sabeu de qui és, de Stefan Hessel, Indigneu-vos, un dels llibres que diuen que ha servit perquè molts ciutadans aquests darrers mesos s'inspiressin i s'indignessin i sortissin al carrer a queixar-se. El deixo aquí, perquè em doni bona sort. Un dels noms que ha sonat, a part del tema de la indignació i de les acampades, és el de Democràcia Real Ja. Aquestes queixes davant aquesta situació i aquest funcionament del país ha provocat l'aparició o ha generat l'aparició d'una entitat que és Democràcia Real Ja. Doncs els hem convidat i està avui amb nosaltres de l'equip de comunicació de Democràcia Real Ja el Josep Anton Valverde Ramírez. Josep Anton, bon vespre, benvingut. Bon vespre. Gràcies per ser-hi. A veure, comencem a diferenciar una miqueta qui sou i després parlem de la situació del país, d'Espanya, de Catalunya, dels bancs, dels polítics i de què és el que volem canviar, si és que volem canviar alguna cosa. Qui sou Democràcia Real Ja? Som un col·lectiu de gent que va néixer fruit de l'acumulació de forces d'una sèrie d'organitzacions socials. Això va començar ja al gener, amb diferents col·lectius com la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca o Malestar o una plataforma que hi ha també per orientar el vot, que és nolesvotes.com. Una sèrie de grups socials que van veure que això no tirava i que, per una altra banda, que la gent no reaccionava. Vèiem que teníem uns punts molt comuns a l'hora de poder buscar els nostres objectius, que era organitzar una mica això, que la gent reaccionés, la gent s'aixequés del sofà i sortís al carrer a protestar de les barbaritats que s'estan fent des de pràcticament a l'últim any, sobretot, amb el tema de les mesures, dels governs al servei dels sistemes financers, etc. Una mica aquest és l'origen del col·lectiu. Perquè entre tots ho anem entenguent, i els ciutadans també s'acabin de posicionar, aquestes diferents plataformes, aquestes diferents entitats o associacions que han estat reivindicant o s'han estat queixant, cadascuna d'elles d'un fet puntual, que no els agrada, acabeu sumant esforços. Molt bé. Per què tot això desemboca com a plataforma en un crit com és el de Democràcia Real Ja? És a dir, la gent pot ser que digui, d'acord, hi ha coses que no funcionen, en totes partes cuecen habas, però d'aquí, associar-se i fer un crit que demana no que s'arregli no sé què, o que es canviï tal llei puntual, sinó Democràcia Real Ja. Vull dir, són paraules majors. Què és el que, en general, estem demanant, aleshores? Ho dic perquè els polítics, la majoria dels polítics, quan se'ls treu el tema, diuen home, sí, és normal que els ciutadans estiguin indignats, clar, però democràcia real, ja tenim una democràcia real. Que ha de millorar? Sí, però ja la tenim. Sí, els debats televisius dels grans mitjans de comunicació sempre surt aquest tema, no? I sempre surt el típic tertulià que diu que ja tenim democràcia, que és legítim tot, que van haver unes eleccions el 22 de maig, etc. Nosaltres veiem la democràcia d'una altra manera, veiem la democràcia d'una manera molt més participativa. Creiem que no hem d'esperar 4 anys per poder influir estem influint, entre cometes, perquè només estem escollint a uns polítics que en teoria han de respectar
una sèrie de coses que diuen que faran i després veiem que no fan, no? I l'exemple més clar és la línia que ha seguit el PSOE, no? Quan va guanyar les eleccions, que anava a revolucionar tot i després hem vist que, bueno, no ha revolucionat res, perquè en política econòmica està fent les polítiques que en teoria serien més pròpies d'un partit de dretes, no? Però, bueno, m'estic desviant una mica del tema. Hi ha un altre problema que és, que en parlem molt, que és el tema de la llei de la reforma de la llei electoral i la finançació dels partits. Nosaltres veiem que les regles del joc estan una mica trencades, és a dir, hi ha unes regles del joc que afavoreixen el bipartidisme, que afavoreixen que dos partits facin una suposada alternança que després a la realitat no existeix, perquè veiem que les polítiques són les mateixes o molt semblants, i si volem participar en aquest tipus de joc, ens veiem sense cap possibilitat. Cap possibilitat. No és normal que no hi hagi transparència en la finançació dels partits polítics. I no és normal que un partit polític tingui el recolzament de tots els mitjans de comunicació i tots els recursos del món per poder fer les campanyes electorals que fan PP, PSOE, CiU. Nosaltres veiem que no hi ha unes regles del joc per tots iguals, a més del tema de la participació en democràcia. Per això diem que no creiem que sigui una democràcia real ara i no creiem que siguin legítimes les eleccions que s'estan fent perquè són unes regles del joc que no són iguals per tots. Ja, però especifiquem això, és a dir, perquè clar, els mateixos, jo no parlo del partit directament, que evidentment es defensarà, però els mateixos votants d'aquests dos partits espanyols, Partit Popular i PSOE, diran, home, escolti'm, jo com a ciutadà decideixo votar aquest partit. On està la injustícia? La majoria votem al PP o una altra majoria votem al PSOE? On està la injustícia? La injustícia està en el que t'he dit abans una mica, els recursos que disposen aquests dos partits per arribar a la gent. És evident que la gent, a veure, jo podria dir ara aquí, la gent és que està enganyada. Està enganyada, però de manera una mica inconscient, no? És inconscient, és a dir, quan un posa a la tele, doncs veu que o tens una opció o tens una altra, no hi ha cap més, no es planteja cap cosa més, tampoc es planteja participar més en democràcia. Tot això, el col·lectiu nostre, una de les primeres prioritats que tenim és això, fer reaccionar la gent en aquest tipus de coses, fer que la gent s'informi molt més que no els mitjans de comunicació tradicionals. Per això treballem molt i moltíssim a les xarxes socials, on tenim un seguiment. Jo estic d'acord amb tu, Josep Anton, que els ciutadans s'han d'informar, ens hem d'interessar, ens hem de preocupar. Jo, amb els anys que porto dedicant-me a això, sempre he intentat, quan hi ha la possibilitat, de fer-me una mica responsable de la meva feina, que tinc un micròfon i estic davant d'una càmera, per explicar-li a l'espectador o a l'oient, en el cas de la ràdio, que el que jo dic pot estar molt bé o molt malament, però és simplement el que jo dic i que no tinc la raó suprema, evidentment, i que puc estar equivocat, que em puc equivocar i que, a més, no tenen per què compartir el que jo dic i el que jo penso. I això, evidentment, només aplicable a mi, aplicable a tots els periodistes de tots els mitjans de comunicació. I que, a més, els mitjans de comunicació, en general, públics i privats, tenen algú que els dirigeix, amb uns interessos, normalment són uns interessos econòmics i polítics. Polítics i econòmics, en el fons, acaba sent el mateix. I això està molt bé, ho comparteixo amb tu, però insisteixo amb el tema, amb el fet de, a nivell polític, aquesta injustícia que critiqueu, de que hi ha dos grans partits polítics, el bipartidisme, que també te'l puc comprar, que també estic d'acord, però com l'arreglem? Vull dir, es poden modificar lleis electorals, però si la majoria dels ciutadans, unes grans majories, acaben votant el PP i el PSOE, el bipartidisme seguirà existint. Sí. Bueno, nosaltres treballem una mica això, és a dir, volem conscienciar la gent, de manera que vegi que... De què voti altres partits, és això? Sí, en definitiva és que s'informi de què és el que defèn cada partit i si estàs d'acord o no en un partit polític o en un altre, no? Un tema molt proper és el tema de Convergència i Unió, ara a les autonòmiques. Jo no he vist enlloc on el senyor Artur Mas digui que d'aquí 2 mesos retallaré la sanitat pública. Jo no l'he vist enlloc. La gent que ha votat el senyor Artur Mas l'ha votat sabent que retallaria per aquí? No. No ho sap, i ha votat CiU.
perquè sí. Perquè sí no, perquè hi ha una campanya molt forta als mitjans de comunicació, al carrer, vulguis o no vulguis. Però després de les eleccions municipals, quan ja havien començat les retallades, els ciutadans han tornat a votar en majoria a Catalunya, Convergència i Unió. De fet, un dels arguments d'aquest partit és que les seves retallades queden justificades, aprovades i aplaudides pel poble perquè els han votat amb ells. Sí, això és una de les contradiccions que nosaltres tenim, no? Amb tota la indignació que ha sortit i que tenim als carrers, encara ha sigut el partit més votat. Però sí que hi ha moltes lectures a fer dels resultats de les eleccions. Ha pujat el vot en blanc un 37%, crec. En vots a la Convergència i Unió crec que ha baixat. La suma de PP, PSOE, CiU ha baixat. Bàsicament és el PSC el que ha baixat, no? Però la suma global ha baixat. És a dir, d'alguna manera la gent està veient que no només hi ha aquestes opcions, i punt, no. Hi ha altres opcions. Però, clar, hi ha moltíssima feina a fer, perquè nosaltres arribem al que arribem. Però, perdona, Josep Anton, quan parlem de les opcions, de què parlem? Dels altres partits que existeixen i que són minoritaris? Minoritaris en comparació amb el PP, amb el PSOE, amb CiU? És això? És a dir, un dels fets que es demana a la societat és que s'informi, que pregunti, que tingui una mica d'interès pel que fan els polítics i que es qüestioni si realment vol votar els partits de sempre, aquests dos grans partits, o tres, en el cas de Catalunya, i que s'ho replantegi per veure si li interessaria més votar, no sé, Iniciativa, Esquerra, Solidaritat, Ciutadans. És això el que demaneu o no? No ens posicionem en aquest sentit. D'acord. Per això ens diem una mica apartidistes, perquè no ens volem comprometre a dir que l'opció de votar un partit polític sigui l'única que hi ha. Per això diem una mica això de la democràcia participativa, moltes més altres coses que no únicament el tema de les eleccions, el partidisme, etc. Vaja, que els ciutadans no comprin directament allò que diuen els partits polítics, i en aquest cas els dos que manen, perquè són els que manen, i està clar que si només hi ha dos els que manen, 4 anys un, 4 anys un altre, el poder queda sempre concentrat en les mateixes mans, no? Una mica és això. Una mica és això, però ja és que no són els partits polítics, són els mitjans de comunicació que controlen els partits polítics. Bueno, els partits polítics controlen els mitjans de comunicació, no? I és el que rep la gent, els inputs que té la gent, tots els inputs que té la gent. Aleshores, això és dolent per què? És a dir, jo crec que en general la majoria de ciutadans tinguin més o menys interès pels partits polítics. Vull pensar que una majoria és conscient que els mitjans de comunicació tenen una línia editorial i que estigui ordenada o no per un partit polític segueix o defensa més els interessos d'un partit polític que d'un altre, a nivell social, a nivell econòmic, etc. Però tot i saber-ho, o sospitar-ho, la gent continua consumint els mitjans de comunicació igualment. Hi ha molta gent que només en veu només veu les notícies de tal canal, per exemple, i que no fa aquest mínim esforç de comparar. Com heu explicat aquesta notícia en aquest canal? A veure què critiquen aquests. Sempre critiquen el mateix, no? O aquests no parlen tan malament, parlen malament de tots, però d'aquests no parlen tan malament. Bueno, no sé. No sé si la gent fa aquesta funció o no, però la gent, en el fons, això ho comprem, ens ho mengem, allà ho tenim. La gent no surt al carrer a queixar-se, a criticar els mitjans de comunicació en general, no? No, perquè crec que està assumit. És a dir, jo crec que... Ho tenim assumit? Sí, tenim assumit que jo no veig que la gent sigui coneixedora d'això, de que realment els mitjans de comunicació estan al servei de determinats partits polítics. Nosaltres creiem que no és del tot, que la gent encara no té aquest xip a dintre. Pot ser. Sí que és veritat que les xarxes socials on nosaltres hem treballat fins ara tenim un seguiment molt important i potser sí que la gent que es mou a les xarxes socials sí que és una mica més conscient de tot això, no? Però bé, les xarxes socials tenen l'arc al que arribem és un, no és tothom, no? I per això nosaltres estem treballant una mica en això, en conscienciar la gent,